Presentem la Societat Benestant, un recull de contes de Robert Contei que ha estat publicat per El Petit Editor, i el presentem, com no, així a la 52a edició de la Fira del Llibre de València i així als Jardins de Vivers. Robert, benvingut. Sé que has fet un gran esforç, has fet quilòmetres per arribar així als Jardins de Vivers per a presentar aquesta Societat del Benestant. Presenta què trobem així dins, què trobem en els budells d'aquest llibre. Bueno, pues és un recull de contes, són 15 històries, que jo el subtitule 15 històries del descobert. I aquest llibre es va escriure abans de la crisi, no? Però jo crec que té plena vigència. No? Sí. Són un poquet el tema, diguem, que domina sempre és situar la problemàtica existencial, que és el que a mi m'interessa normalment, també, perquè jo també sou poeta. Com a escriptor m'interessa el tema existencial, però ho contextualitzo en un context social. No? Entonces, com davant d'una societat que és injusta, que tendeix a la banalització, no? Inclús és corrent, i com els protagonistes de les meves històries és com interactuen, no? amb tot això. No? De vegades són víctimes, de vegades són còmplices, no? I és un poc ese contrast, no? El que a mi m'interessava destacar. Són contes que has escrit per a l'ocasió, per a que se composaren esta Societat Benestant, o eren contes que ja tenies escrits? I... No, són 15 històries fetes en un període de temps molt concret i sota, diguem, un impuls creatiu únic, no? Sempre, normalment escric sempre així, no? Com te trobaren les històries, o tu trobares les històries? Pues mira, sí, és això de que normalment quan jo escric bé poemes, bé contes, normalment ho faig perquè trobo un to, no? De vegades potser estàs un any que no escrius res i després agarres el to de lo que, el tema, el to de lo que vols escriure i vas, bueno, sol que escriure entonces molt en poc de temps, no? I això és el que em va passar, no? Vaig a començar en aquestes històries, però és que és curiós, no?, que quan estàs imbuït un poc per aquesta idea, qualsevol cosa que veia pel carrer, pues me portava, no? Recorde, per exemple, un dels contes que el titula El Capitán Trueno, pues és un poc, bueno, és això, una metàfora de lo que és l'home del frac, o, no? Es cobraors, estos que n'hi ha, de morosos, no? Pues recorde que vaig veure un cobraor, no?, del frac i tal, i vaig dir, pues, perquè no és que hi ha una història, no? Però, clar, jo, la història, pues, ja és una història, pues, molt fantàstica, no? Que jo el que busco és això, no? Intentar atraure l'interès del lector exagerant el que és la realitat, però sempre per parlar i per aprofundir en la realitat, no? I has dit que estan escrits en un període de temps molt curt, sí. I en un procés d'escriptura costós, te va costar molt... Sí. Vares patir, que se diu. Sí, sempre. Escriure, la gent pensa que és un plaer, però és un plaer quan ja s'ha acabat. Però anem a veure, realment n'hi ha dues etapes, no?, per a mi. No? És l'etapa d'escriptura, que és dura, però realment, com estàs fent una cosa nova, pues, és engrescadora. No? Però després l'etapa més dura és quan revises. Jo revisant és que no pararia mai. De fet, aquesta és la segona edició i la segona edició jo crec que l'he revisada més voltes que la primera. Bueno, hi ha sigut un treball esgotador de mesos, no? Mesos de treball revisant per tard de polir-ho tot i tractar de que estiga... perquè clar, com però ja està satisfet o no? Sí, estic, però ja l'ha tornat a llegir i ja li he trobat alguna coseta que tractaré de millorar en la tercera. Això diuen que ho feia Fuster, que Fuster sempre que llegia les seues obres estava en el variable, sí, sempre estava corregint. Em passa igual, sí. I després de la Societat de Benestant, què tens entre mans? Sí, bueno, jo com he dit soc poeta i he acabat ara fa poc un poemari. Tinc un poemari nou que, bueno, estic també, pues, són 3 anys de treball per escriure 30 poemes. En aquest cas també és el mateix, no? No és que són 3 anys de treball constant, sinó són, diguem, rauxes, no? En un determinat, pues, estàs 2 o 3 mesos, després pares, i així, pues, hem completat el poemari als 3 anys, no? Sí. De moment, mentre arriba aquest poemari, tenim aquestes 15 històries al descobert que composen la Societat del Benestant. Robert Contei, un plaer haver compartit
en nosaltres, bueno, en tu, i tu en nosaltres, esta 52a edició de la Fira del Llibre i haver vingut a presentar este llibre, estes contes. I agrair-te també aquest esforç que t'he dit al principi de la conversa que has fet per estar ací a València avui. Pues gràcies a vosaltres. I molt d'èxit. Gràcies.